Wars Battlefront. Bé, hi han molts canvis. M'he baixat 8 gigas i mig, gairebé, un altre cop, gratuït, tot is free. I hi han molts canvis en el joc, però moltíssims. Per exemple, això del contracte HUD, del Java. Això és nou, i aquí el que podem fer és les missions que ens diu el Java, val? En aquest cas jo estic aquí fent soldat de punteria, un 36%, i podem obtenir noves armes i noves habilitats. Val? Això és una. Després, crec que hi ha nous herois. He vist un heroi de l'Imperi nou, que va amb una pistola. I després, el sistema de joc, com podeu veure, també és diferent. Estic jugant amb el mode de 40 persones online, però és que ara ha canviat, o sigui, ara el sistema de joc va canviant. O ara captures punts de control, merda. O també desbloqueges enllaços per fer bombardejos amb el... tant sigui amb els rebels o atacs amb les ATTs, aquelles gegants. Ara, dit així, potser no ho enteneu, perquè no ho entenc ni jo, però quan ho veieu, doncs, sabreu del que parlo. Estamos tomando un punto de control. Ah, l'he tocat. Bé, la veritat, estic en mode... estic en franctirador, amb el fusell de franctirador, la pistola d'explorador, que és aquesta la que porto ara, que va prou bé, que pots fer dos trets només, però són bastant eficaços. L'encertes, clar. A veure, les coses clares. És eficaç si l'encertes. Si dispares a l'aire, no és gens eficaç, la veritat. Quins collons. Són tots aquí, els mamons. Hòstia! Ara que els tenia tots. I la veritat, com que no tinc la motxilla de sal, la trobo a faltar moltíssim. Però no sabeu quan. Que em cremo. Hòstia! No me'n podré carregar ni un, eh? Collons. Qui m'està disparant? Mira, me l'he carregat. De conya. Potser de franctirador no, però amb el bazooka, hòstia puta. Que em cremo el cap. Després m'he posat aquesta habilitat, que encara no sé per què cony serveix, perquè en teoria és estabilitzador, és com un estabilitzador pels franctiradors, però... la veritat és que no. Sí, aquesta pistola semblava la nazi, eh? Però clavada. Era clavada la pistola que tenien els nazis. Que ara no em ve el nom. Clar, suposo que quan van fer la pel·lícula, als anys 70, no? 80, Star Wars, la primera, doncs el referent d'armes, per fer-ho diferent, van agafar les pistoles nazis, els fusells nazis, perquè tot em recorda una mica... ah! Molts fusells i moltes armes em recorden a l'època de la Segona Guerra Mundial, però més futuristes.
Ah, tenen l'escut dels collons. Hòstia puta, no hem... Però la veritat, eh? Això és massa, xec. No he encertat ni una. Bé, com podeu veure, també hi ha noves habilitats, noves armes, hi ha molt de material. Hi ha un nou escenari, també, no sé si ho he dit, que és de la lluna d'Endor, de la selva, que està prou bé. I després hi han preparats 4 packs, amb nous plànols, amb nous personatges, amb nou tot, però aquests ja seran Paganini, em sembla ja. A partir d'aquí ja la cosa gratuïta crec que ja s'acaba i a partir d'aquí ja, si vols més cosetes, les hauràs de pagar. Vinga, ja s'ha acabat, ja era hora, xec. Vaja trunyo de partida. Bé, a veure si ens toca la pantalla nova. Si no, el que podria fer també és tallar fins que toqui la pantalla nova i aleshores tornar a gravar. Crec que faré això. Mira, ja tenim un 39%. Tot això és nou, el resum de la ronda i totes aquestes xorrades. Ho hem fet nou. I també potser és perquè fa temps que no hi jugava. I també perquè estic jugant amb Franc Tirador, que no és que em vagi molt bé. El Franc Tirador de Star Wars, però... Em fa l'efecte que les partides cada cop són més difícils. Suposo que també la gent, al final, hi ha més gent amb més experiència, i esclar, cada cop és més difícil. Val, ara jugarem a la de la neu. Recordeu que vaig treure un nou vídeo, amb un nou escenari, doncs és aquest. Aleshores, el jugarem. El jugarem. El tenim això. I el que vull veure és el que ens falta per aconseguir. A veure, aconsegueix 3 ratxes de... Val, aquest ja està completat. Aconsegueix 15 eliminacions amb el fusell de cicles. Val, amb el fusell de cicles i aconsegueix 15 dispars al cap. 6 de 15. Val. Encara ens falta, eh? Val, hem de disparar bastant amb el fusell de cicles aquest i després intentar disparar el cap. Ei, ei, ei! Ei, ei, aquesta pantalla no era així com de nit, eh? Això ho han canviat! Hòstia! Com vaig? M'anava al revés, jo també sóc intel·ligent. Hòstia, aquesta pantalla no la recordava tan fosca. La recordava... i nevant? Ah, potser sí, eh? Ai, no sé. Fa l'efecte com si hi hagués més sol. Més claretat. Sí, sí, això és nou. Aquesta pantalla l'han fet nova, això. Hòstia, el que no sé és on cony és la penya, col·lega. Vale, hem de pensar... estem perdent aquest punt. Los rebeldes están tomando un punto de control. Atacadlos en cuanto podáis. Vinga!
El caparrot! Hòstia, molt bona. Vaya xorra que he tingut, s'ha de dir. Però ha sigut xorra bona. M'estan disparant, merda. Se l'han mort. Bé, havíem de disparar al cap i a matar amb el fusell de cicles aquest. I hem fet les dues coses alhora. Oh, l'he tocat però no l'he mort. Me cago en Déu. Són al darrere. Hòstia, és que aquesta pantalla no la recordo amb tanta neu caient i sense sol. No, no, això és nou. Hòstia, el cel, que guapo. Això és nou. Bé, quan fas zoom ja no és tan guapo, el cel. Sense zoom, sí, és xulo, és xulo. Ei. I a més el cel es mou, no? Una mica. Hòstia! Aquest punt d'aquí és el satèl·lit que ens ataca. Ah, l'he vist! Que guapo! Uf, m'he quedat marejat, eh? Tant mirant a dalt. No havia cap lloc per amagar-me. Ataque orbital enemigo. Hòstia, me l'he menjat, però de ple. Seré gilipolles. Però molt gilipolles. Sí, però aquí no... Som a la cova, aquí no pot entrar, no? L'atac, eh? Ai, que t'he vist! Hòstia puta! Que cabró! Collons, amb tant de moviment, xec, no puc apuntar. Nos están arrebatando un punto de control. No, al final em matarà, sí, sí. Que cabronat. I a més té una nova arma. Doncs jo aquesta pantalla... A veure, després miraré vídeos que he fet... Quants planetes. Que guapo. Una lluna, dues llunes... I allà deu ser un planeta. Doncs jo aquesta pantalla la recordo amb sol i que no estava nevant per res del món.
A veure si ens puc enganxar per aquí. Que cabró, ha desaparegut! Hòstia, m'ha desaparegut el tio. Últim punt de control. Que malament. La escoria rebelde está tomando el punto de control final. Hòstia puta! D'un pèl! Quina sort! No et moguis! Ramon! Venint tots els mamons. La veritat és que ara el sistema de joc ha canviat totalment, eh? No, eren meus. Hòstia, no me'ls assenyalava. O potser sí que me'ls assenyalava, però esclar, a l'estar l'ambient així com va la boss, costa distingir els teus. Va, l'hem perdut. He fet un trunyaco de partida, però bé. Ara, com us fixeu, també posa la senyal de cada jugador al costat. Abans no ho posava, ara sí. La senyal d'internet, em refereixo. I també s'ha desbloquejat els nivells. Jo era el nivell 50, que era el màxim, i ara es veu que vaig cap al 51. Han fet molts canvis nous. Bé, doncs ho deixarem aquí i ja us passaré altres vídeos. I fins a la propera. Adeu.